Dia 8 anant a buscar bolets per l'Helena García Melero. Això dels bolets està sent una bogeria. Vaig sortir a La Vanguardia, al periòdico, ja us ho vaig dir, a Catalunya Ràdio. I ara m'han trucat dilluns per anar a TV3. El Tot es mou pel matí, al programa de l'Helena García Melero. I m'han dit que porti bolets. Per tant, he vingut a buscar-ne. Jo normalment ja sabeu que no sóc d'anar a buscar bolets el divendres, però avui és divendres. Què passa? Aquest de setmana tinc un altre pla, vaig a fer una altra cosa i no tenia pensat anar a buscar bolets. Però clar, si m'han dit que porti, doncs n'hauré d'anar a buscar. I avui, al sortir de la feina, he agafat el cotxe i aquí estic, a Sant Jaume de Frontanyà. Un altre cop al Berguedà, perquè havia d'anar a prop. I m'ha donat pinta de que aquest lloc, mirant els plànols, mirant els mapes, m'ha semblat que aquest lloc podia tenir bolets. Veurem si n'hi ha o no. L'únic problema és que són 5:15, les 5:30, i no em queda molt sol. De fet, em queden 2 hores, per tant, haurem d'anar per feina. He aparcat a un camí que surt del quilòmetre 6 de la carretera B-4656. I bé, a Sant Jaume de Frontanyà hi ha molt bosc, per tant, no heu de venir aquí exactament. Hi ha moltes vagues. Nosaltres, jo, aniré cap a la vaga de Platetes, que bueno, està aquí al costat, a veure si trobo alguna cosa. Però hi ha altres llocs a Sant Jaume de Frontanyà. Si aparqueu a Sant Jaume de Frontanyà i aneu cap al sud, en general el terreny és bo perquè hi ha pi roig i tal. A veure què trobo. Pujant per aquí per arribar on volia anar exactament al mapa. Ja m'he trobat el primer rovelló, així que perfecte, no em portem ni 5 minuts. Serà pinatell, jo crec. És correcte, un pinatell molt sa, que possiblement ha nascut aquests últims 2 o 3 dies que ha plogut. Perfecte, tapem i seguim. I el segon, aquest, d'un tamany una mica més gran. Oh, que maco, tu. Pinatell de llibre. Tercer, encara de la mateixa zona. Estic per quedar-me per aquí, No, seguiré pujant. Estem en una espècie de camí que surt a la meva app de navegació, que us he comentat a altres vídeos. I aquí tenim una espècie de rovellonera, tu. Que maca, aquí al costat del camí, perfecte. He vingut a bon lloc, Sant Jaume de Frontanyà, senyors, apunteu-vos-ho. Melero, aquests bolets són per tu. Espero que t'agradin. He hagut de conduir quasi 2 hores per venir aquí. Aquest està una mica complicat de treure, Aquí ha crescut ben bé a la soca. Però és rovelló, Aquest és el bo, un espinatell. Com li agraden els rovellons als marges de camins i està així, sota l'arbeta, O sigui, un cop ja n'has trobat uns quants així, ja agafes el truquillo. Més rovellons de llibre, fruit de les pluges d'aquesta setmana. Aquest és de llibre, I aquest d'aquí també. Petitons. Bueno, tamany mig. A mi m'agrada tamany mig. Típic rovelló que ha explotat i destrossat la terra del voltant. Cap al cistell. Està costant avançar una mica per aquest bosc, perquè està ple de branques i esbarzers, però hi ha bolets. N'hi ha bolets per donar i per vendre. Mireu. Aquest, mira quin... Mireu quin tronc que té. I allà n'hi ha un altre. Atenció, que ja el veig des d'aquí. Tampoc era tan gran, el que passa és que estava col·locat així en horitzontal i es veia des de molt lluny. Escolta, molt poca estona i ja en tinc bastants, Doncs he seguit pujant i n'he trobat uns quants més. Aquesta zona és bona perquè ja havia vist que aquests boscos estan sotmesos a tala. De fet, aquí hi ha una mica de, com es pot veure, arbres talats i des de la carretera també ho he vist. I quan hi ha explotació forestal, el que passa és que van creixent pins nous i llavors el pi jove, com ja he dit en algun altre vídeo, és el que li agrada al rovelló. Així que estem en lloc ideal. Seguim. Amagadet. Aquí el tenim. Aquest té trampa, perquè està darrere uns esbarzers. A veure, jo crec que no em punxi. N'hi ha moltíssims, N'hi ha moltíssims, és una barbaritat. Fins i tot algun camagroc, tu. I de bon tamany, Melero, t'agraden els camagrocs? He vist aquest gegant que pensava que era un rovelló i no. És un mulleric, però instantàniament he trobat aquest de gran. Ostres, a més sembla molt sa, perquè normalment els grans estan una mica corcats, però no, aquest està perfecte, tu. Visca.
I més, i més, i més. No és com aquell dia a Vallcebre, però similar, Similar. Sant Jaume de Frontanyà crec que és el segon poble més petit de Catalunya i potser el podem batejar com el poble amb més bolets de Catalunya. No ho sé. M'he entretingut per aquí abans d'arribar a la zona on volia arribar, però és que potser no cal, perquè per aquí ja n'estic trobant un munt. Bueno, aniré igualment a la zona que tenia pensada, encara que sigui per dir «Ei, Enric, la teva intuïció estava bé» o «La teva intuïció no estava bé», no? Doncs bé, la zona seria aquí. Tenim aquesta zona que és més o menys plana, fa pujada, està a la part més obaga, encara que dona una mica més el sol, però pujarem per aquí, anirem rodejant una mica per allà, a veure què hi ha. Vinga, va, li portaré un mulleri caramelero, encara que sigui perquè el vegi. Aquest està ben sa. A veure si aguanta fins dilluns. Primers 3 rovellons d'aquesta nova zona. Hòstia, ara que no tinc clar si és un rovelló. Té pinta, no? No ho tinc clar. Aquí n'hi ha un altre. Aquest sí que ho és. O no? No, tampoc, no? No, tampoc ho és. Ah, ostres, tu. M'han fet la finta. Doncs no ho eren. Eren el fals rovelló, que no sé quin nom científic té, però es distingeix molt fàcilment perquè quan fas una mica així, bueno, trenques una mica, surt llet. Especialment si apretes una mica. Ui. Podeu veure que surt com llet. Aquest imagino que també deu ser-ho. El que passa és que ja està una mica sec, potser no té molta llet. Però imagino que sí. Bé, aquest és tòxic i no et mata, però si el fiques a un plat de rovellons, perquè t'has confós i cuines tot junt, doncs el que passa és que t'arruïna el plat, té un sabor molt amarg i, bueno, si et menges molt, doncs pots tenir problemes, no? Així que sempre comproveu que no tregui llet i no el confongueu amb el rovelló fals. Seguim. Aquest sí que jo crec que no pot ser ja mentida, perquè ja van 2 que són mentida. No, aquest és un pinatell, per fi. De llibre. De llibre. Pinatell i aquí un altre. Aquest grosset, Oh, quin goig. Jo m'emociono amb aquestes coses. Fiu. Ostres, aquest està... Saps quan apretes i està dur? Són els millors. Doncs aquesta zona està molt bé, tu, perquè pots aparcar a prop d'aquí, no has de caminar gaire. Jo de seguida en 5-10 minuts he començat a trobar els rovellons. I tu, això s'agraeix. Hi ha alguns de vosaltres boletaires que no sou molt de caminar, que m'ho han xivat. I això està bastant bé. Quan en trobo d'aquests, que són de color lila, de seguida em paro i miro, perquè aquests són un indicatiu de que hi ha rovellons. I sí, bingo. A més, uah, és que aquest és maquíssim, Buah, que dur que està... Uf! Rovelló solitari... Potser ja va sent l'últim del dia, perquè ja va sent hora de plegar. Ostres, la traca final. Els camagrocs més grans de la meva vida. Oh, mireu, és que no es veia ni el peu, mireu que grans, tu. Bon cistell, al final. Bueno, anirem tornant abans de que se'm faci fosc. Porto frontal, per si acas. No patiu. 7 de la tarda. Se'n va el sol a la comarca del Berguedà. I nosaltres ens anem. Però abans... Més rovellons, tu. És que no em deixen. Què us sembla el botí final? Al final n'he trobat uns quants més i, ostres, si no fos perquè se'm fa fosc, seguiria, jo crec que ompliria el cistell en mitja hora o una hora, Aquest cistell és força gran.
però tampoc cal abusar. Que n'hi hagi per la resta, no, també? Abans de donar-vos les coordenades exactes, com sol fer últimament, un parell de coses. En primer lloc, Sant Jaume de Frontanyà és molt gran, aquests boscos són molt grans, molt més grans que el bosc famós de Vallcebre. Per tant, no cal que vingueu aquí. Jo he estat a la Baga de Platetes i a la Baga de Vilarrasa, que és aquesta d'aquí, però també hi ha la Baga de Palmeroles, crec que es diu, o alguna així, ho veureu en pantalla. I també podeu buscar a la cara nord del Puig Miró, i més a l'oest encara, vull dir. El que no heu de fer és anar molt més a l'est. Al sud del pantà de la Baells, allà no és bona zona, però aquí sí. Mira, aquí veig el poble de Sant Jaume de Frontanyà. Bé, i segona cosa, abans de les coordenades, i és que la pista per arribar fins aquí no és transitable amb un cotxe normal. Amb un cotxe com el meu sí, però has d'aparcar al principi. I sobre aquest tema volia parlar-vos. Quan veniu amb els cotxes, quan aparqueu, intenteu no bloquejar camins. Intenteu deixar un espai perquè passi un tractor, perquè a vegades, encara que sigui cap de setmana, al bosc hi treballa gent. El bosc no només és per venir a buscar bolets i per fer excursions. Aquí treballa gent i doncs s'ha de respectar, no? Llavors, home, deixeu el cotxe a una banda i deixeu un espai, i si veieu que no hi ha lloc, doncs aparqueu més lluny i aneu caminant. Vull dir, no hi ha un altre. També vigileu en aparcar les cunetes de les carreteres, perquè, a part que està prohibit, doncs pot ser perillós. Que quedi clar. D'acord, teniu a la descripció el track de l'Strava amb tota la ruta que he fet avui, i aquestes són les coordenades GPS del lloc del principi, que és el lloc on de seguida he trobat un munt de rovellons i que està més a prop de la carretera. Ja em veureu per TV3. Salut i bolets!